Magnífica cursa y con siempre salgan y disfruten y sobre todo gaudin del moment, perquè la vida és maravillosa i lo millor sempre està per vindre i el millor quilòmetre també. ¡Now! ¡Vámonos! 3, ¡vamos! 7, 6, 5, 4, 3, salud, 2 running, 1 amb mi, visca el Palmer, avant! Bravo, Valent, perfecte, enhorabona, molt bé. Y ahí tenemos a la primera clasifica, a la campeonísima, enhorabuena Maribel, Coro de la Rosa, la Choquera de Huelva, la finca en Xàbia. Ahí estem, ja tenim a la campeonísima Maribel, i si pel Pare no pierde, seguim endavant, a recibir els nostres corredors de la Vall d'Albaida. Grande crack i Mangeroia entre ells, que són el nostre motor, els nostres corredors, el cor del circuit. Vamos, arriba! I la segona classifica, Marta Carbó! La corredora del Benissoda, Marta Carbó, segona posició. I corredores, amants del nostre circuit de la Vall d'Albaida, enhorabona. Vamos, arriba sus corazones. Ja està tota la feina feta, el sacrifici fet, cada un al seu ritme, cada un al seu temps, cada un al seu bon rotllo, fent esport i mangenollant de vosaltres, que sou els cracs d'avui. A pesar de la pluja s'ha disfrutat Eugene i la seva filla, la gent participa en família i sobretot en carinyo a la Vall d'Albaida, al nostre circuit. Enhorabona, enorme. Campeona, y vamos, en alegría, eso es, máquines, enormes, y ya, vamos. Seguim en tota la força del món, a comencem avui el circuit de les curses populars de la Vall d'Albaida, primera prova, el Palomar, i queden 23 carreres, quasi res. Enormes, vamos. Ahí está Juanma, del Trivici, enorme, Continyent. Ahí está la bona gent de les curses, el bon rollo y marquem un bailoteo, ye, porque yo lo valgo, el vostre speaker sempre en meta, donamos bon rollo, vamos.